Val, doncs avui hem estat parlant d'eleccions americanes i dels desastres que poden derivar pel món segons qui acabi essent escollit democràticament. En l'elecció influeix decisivament la campanya electoral, la maquinària propagandística dels diferents partits. I per això, perquè sóc un apassionat de la política, avui us portaré un recull dels millors spots i vídeos de campanya. Però... sí, exacte. Uf, perquè aquest millors potser no és exactament millors a nivell qualitatiu, sinó dels més singulars, dels més especials. Exacte. Estem aquí per la comèdia, al final. També volia aquesta setmana fer un estudi estadístic. És a dir, jo per cada vídeo us donaré doncs, els resultats electorals que hi van haver del partit en qüestió. I aleshores, al final de tot, farem el recompte dels que realment van donar bons fruits, és a dir, que van millorar els resultats, o dels que van empitjorar. Vale, em sembla bé. Així que comencem. Segurament recordareu el Lucas, el gosset aquell que Albert Rivera va acaronar l'any passat en la campanya per les eleccions generals. Sí, sí. Però no és el primer gos que s'usa en una campanya electoral. De fet, cal remuntar-nos fins a 20 anys enrere en aquest spot avantguardista que va fer Izquierda Unida l'any 2000 per les eleccions generals. És aquest. Este es Miguel. La verdad, fue una suerte encontrarle. Ese soy yo. Ese. El perro. Escucha, había un hombre que tenía tan mala memoria que un día se olvidó de que tenía mala memoria y entonces se acordó de todo. Olvidar el olvido. Eso es lo que tendrían que hacer. Recordar. O sea, despertar. No seas tan negativo. Al fin y al cabo, los humanos trabajarán toda la vida, pero luego tienen el premio de la jubilación. ¿Oyes tú, Salmonete? ¿Esto es un premio? Pues ¿qué será el castigo? Menuda jubilación. Sueñas, que sueñas, que sueñas. Y tendrás que despertar de un sueño, sueño de un sueño, que no acabas de soñar. ¿Qué te parece, doctor? Desde luego esto va a despertar hasta los abstencionistas. Wow. O sigui, em sembla com massa poètic, massa alegòric. O sigui, no sé, és com, què està passant en aquest vídeo? O sigui, gairebé no es nota que és una campanya política. És raríssim, això. A veure, és un deliri. És un gos amb la veu de Paco Rabal i entremig hi ha els gossos d'Assumpció Balaguer, que en la vida real era la dona de Paco Rabal. És a dir, aquí hi ha com una barreja antropomòrfica bastant inusual. I al final, amb el deliri aquest de frases així, com tu bé has dit, extrapoètiques, doncs és el no va més. És que, ja veus, i la valoració final del candidat Paco Frutos, recentment traspassat, que l'anotar-ho, doncs bé, deia que es mobilitzarien fins i tot els abstencionistes. Sí, però sí, la realitat crec que no va ser aquesta, perquè la participació en aquells comicis va baixar un 8% respecte a les anteriors. I Izquierda Unida, atenció, va obtenir només 8 escons a tota Espanya. 13 menys que en els anteriors comicis. Per posar una referència, Convergència i Unió va treure 15 escons. O sigui, per... home, va, posar una... és que... sí, per posar una mica comparativa entre partit autonòmic i partit doncs, que es presentava a nivell estatal. Mare meva. I aquest és el primer vídeo. Sí, és que aquest és bastant callers de cinema, bastant fetent. Sí, sí. Però bé, altres partits van optar per fer coses una mica més intel·ligibles i deixar anar la seva faceta com a actors. Ciudadanos es presentà l'any 2008 per primera vegada a les eleccions generals espanyoles. Oh, m'encanta. Sí, és el que t'imagines. Van fer aquesta imitació de Hospital Central. Ay, por favor. Joder, qué mal huele esto. Los pulmones no funcionan. Están taponados por esa masa de pus. Creo que es del tipo PNV.
Y el resto de la periferia también está afectada. Fíjate, hay coágulos que parecen de Esquerra, veo aquí nacionalistas gallegos, un caso extremo, ¿eh? ¿Y esto qué cojones es? ¿El qué? Esto metálico, ¿no lo ves? Deja que lo saque, un momento. ¡Dios mío! Se ha tragado dos pins. En este pone teso, ¿eh? En este pone PP. O sea, otro que se ha tragado el cuento por partida doble. Chicos, la cosa está muy jodida. Es que está jodidísima hasta la cosa, sí, sí. La cosa está muy jodida. A veure, és un spot que podria passar perfectament com un capítol de Centro Médico, una sèrie que des d'aquí reivindiquem que torni a la televisió. Necessitem més capítols de Centro Médico. Sobretot els actors d'Espanya que no tenen treball necessiten Centro Médico. I tant, i la meitat dels exafiliats de Ciudadanos també, suposo. Doncs bé, l'operació de Rivera es va saldar amb 0 escons, no sé per què. Vaja. I la... I... Poco como ahora, eh? Bueno, sí, una mica com ara. I, ull, perquè això és el salseo. I la fuga dels seus companys de quiròfan. És a dir, els dos que has vist, Fernando Landecho i Esperanza García, van abandonar el partit bé, l'any següent i el 2010. Si mal no recordo. No han ni esperat. No, i tant. De fet, l'Esperanza és una trànsfuga i es va passar al PP. Així que ja veus. Nadie lo I van donar la cosa està jodidíssima. Sí, sí. Ara anem una mica amb el mamarracheo pur. L'excusa que tenen moltes formacions per endur-se les notes musicals i compondre coses que potser ningú els ha demanat. O profanar temes clàssics. Personalment, un que adoro molt, però molt, és la versió del PP de Tarragona que va fer per les eleccions municipals del 2011, en les quals van presentar a Alejandro Fernández com a candidat a l'alcaldia. Uh-huh. I van fer la versió d'aquesta cançó, òbviament aprofitant el nom del candidat. Ay, ¿qué será? ¿Qué canción será? Toca Pepe, confía en Alejandro, un nuevo alcalde que se preocupa por ti. Toca Pepe, confía en Alejandro, en Tarragona lo podemos conseguir. Para Tarragona. Si tienes alguna duda de que mola en Tarragona, Alejandro se mueve, Alejandro se moja. Si quieres que haya un cambio y que gobierne ya el PP, Alejandro trabaja para usted. No me esperaba el rap. Me ha pillado completamente desprevenida esto. Home, és una llicència molt justificada per connectar amb els joves de l'any 2002. Sí, sí, sí. Perquè, home, el 2011 el tema del rap ja havia d'estar una mica superat. Però bé... A mi aquestes versions em recorden una mica a la paròdia nacional o la versió de sèrie beta que va fer Telecinco fa 3 anys que es deia Me lo dices o me lo cantas. La Gaga no es vantarà, però Sony ATV va forçar la retirada de la cançó pels drets. Vaya. O sigui, els han dit retireu això i ja està, no van haver de pagar. Cal dir que la pena es va acabar aquí perquè el PP a l'Ajuntament de Tarragona va treure 7 escons, 4 més que l'any 2007, quedant com a tercera força. I això va ser el trampolí també per Alejandro Fernández, que ara ha acabat com el líder del partit a Catalunya. És a dir, que això, aquesta campanya almenys va donar fruits positius. Així que deu ser l'excepció. O també, bé, una cosa que sí que s'ha d'admetre és que el PP, a nivell musical, sap com donar amb la tecla perquè, home, l'himne que té és el més catchy de tots els que hi ha, no fotem, amb diferència. Això és veritat, bueno, és l'únic que reconeixem, de fet, perquè jo no reconec cap altre himne de cap altre partit, la veritat, em sap greu, però aquesta és la veritat. I realment estic molt enganxada, per exemple, això és, mira, lo voy a reconocer aquí a la ràdio pública, és lo que hay...
no voto para nada a la derecha, eso es así. Pero en cuanto a música, Taburete no, ¿eh? Pero en cuanto a música de himnos, se les da muy bien. Por ejemplo, tienen ahora, o sea, id a YouTube, todos los que podáis, id a YouTube, miráis Himno del PP y veis todas las versiones, y ya os digo yo que no hay ni una sola versión que no os encante, de verdad. O sea, os lo juro que va a pasar esto. Id a YouTube a buscarlo, por favor. Dono fe, perquè realment és que totes les versions són impepinables. Ara saltarem de país, anirem a Amèrica, no als Estats Units, sinó anirem a Mèxic, que també és Amèrica. Amèrica és multicultural, multinacional... Exacte. Sí. I anirem amb aquest anunci del Partido Revolucionario Institucional per l'any 2015 a les eleccions federals, que van presentar un candidat que es deia Jorge Márquez Alvarado per al districte de Hidalgo Tulacingo, perdona. Jo no vull dir res més, mireu el vídeo perquè és que és música, és storytelling, és un musical en tota regla. Allà vamos. Yo te voy a presentar a un candidato especial comprometido con la sociedad. Llegó el momento de pensar en claro, tomando conciencia y votar por lo que convenga. ¿Qué? ¿Cómo es eso? ¿De qué me habla? Explica un poco. ¿Quién es el candidato? Ups, también Mario está dudando. Ay, madre mía, qué maravilla. Me encanta la lírica, todo. La métrica está perfecta. Perfectament casat, eh? Perfectíssim. No era propaganda oficial i en el Caire afirmen que no el van rodar amb equip professional. Home, es nota bastant. Però no, és el que tu deies, fes una lletra en la qual la mètrica, quasi, que és el de quin és el candidato així intentant-ho comprimir, no, per favor. No, agafa gent que sàpiga cantar, també. I sobretot regula bé el volum, que hi havia gent que ni s'escoltava. Però bé, dit això, maestria narrativa, que de fet van aconseguir que aquest home triomfés en el seu estat. Així que va ser bastant positiu. Però bé, així que en aquest balanç, si hem vist 5 spots, si mal no ho recordo, la cosa està en 3 amb resultats negatius i 2 en positiu. Així que, bé, si ens hem d'atendre a les majories democràtiques, el més recomanable és que quan feu una campanya electoral, doncs, assessoreu-vos bé, no caigueu en aquesta mena de coses pseudo-experimentals o pseudo-trevides populars, perquè podeu fer molt el ridícul. I aquí vindria a ser la meva conclusió després d'aquest anàlisi exhaustiu d'espots electorals dels últims anys. Molt bé, moltíssimes gràcies, Aleix, per el teu anàlisi. La meva conclusió amb el teu treball és que la música és la que et fa votar realment, o sigui, a tope con la música, hacednos música, hacednos memes, así es como nos movemos ahora la gente, es que funcionamos así, sobre todo las nuevas generaciones. Bueno, home, realment sí, eh? Realment sí. Si hacemos memes i si no funcionan, almenys nos reiremos de vosotros, que también está bien. Bueno, el que està clar és que et faràs viral. De fet, aquest últim, el Jorge Márquez, es va fer viral i per això va guanyar vot. Així que exacte, li va anar bé la cosa. Exacte.